Quants anys tenia quan va començar el col·le? 6 anys, havíem de començar 6 anys, figura't, però ja s'hi podia venir més aviat. I què estudiàveu? Pues de tot, allà hi va haver-hi de tot. I quan et portaves malament et posaven un lletero aquí i a vegades mucho et feien anar a la classe dels nens. I anàvem amb el tramvia, però el tramvia valia 10 cèntims. I el papa em deia, mira nena, 10 cèntims no són res, però 10 al dematí, 10 al migdia, 10 a l'altre migdia i 10 al vespre, diu, són 40 cèntims. Podia que hi anessis a peu. I encara enfilo l'agulla, l'agulla de cosir per fina que sigui. Händchen klein geht allein in die weite Welt hinein, Stock und Hut steht ihm gut, ist wohlgewohnt. Un dels objectius principals de la República va ser transformar la societat a través de l'educació. Els mestres de la República volien formar ciutadans lliures, ja que estaven convençuts que l'ensenyament era l'eina cabdal per la igualtat social. En el programa d'avui parlarem de l'educació en època de Cambó i Alfons XIII i també durant la República. I les àvies ens explicaran alguns dels seus records. Com eren les escoles? Els agradaven els seus professors? I acompanyarem a una de les àvies a la seva antiga escola 70 anys després d'haver-hi estudiat i jugat per últim cop. El meu pare, de veritat que era molt elegant, perquè amb qualsevol cosa que es posés, se li nota. Sí, tu... Què et sembla? Bueno, perquè... Això ja sol passar, les fotos antigues tothom és super elegant i super maco. No sé si ja és una nostàlgia allò de mirar la foto amb uns altres ulls i tal, però... Ara t'ensenyo una... Veus, aquí és quan es van prometre, però mira, t'ensenyo. Veus, aquí deu ser la Barceloneta, la platja. El meu pare és el que té aquest albornoz, veus? És aquest. Aquí està, el meu pare, la meva mare. Que això deu ser el mateix dia que l'altra foto, no? Perquè van vestits igual amb la mateixa flor. Ah, doncs suposo que devien ser... Veus? Mira, tens raó, no me n'havia donat. Aquí devien fer una petita festa per celebrar que eren nòvios, ja, si és veritat. Sí, mira, no me n'havia donat. I el meu pare era un gran idealista. I el meu pare, a mi el que em sap greu és que a vegades els anarquistes els hi pengen una etiqueta i tots són iguals, i no és veritat. El meu pare era un home que era pacifista i tenia uns grans ideals, i jo sé que a Sarrià tenia molt bona lletra, escrivia molt bé, i ensenyava a llegir i escriure als analfabets, que no sé si ho saps, però en aquell temps has de pensar que la meitat dels espanyols, de tot l'estat, la meitat eren analfabets. El meu pare sempre deia que la llibertat comença per la cultura i que els ignorants ho tenen malament. I per això sempre ell havia cregut, i així m'ho van inculcar, que el meu futur passava per les escoles. Ja ho diu la Josefina, l'educació és la base de tot. I aquest principi també el tenien gravat en or els responsables de l'ensenyament dels primers 30 anys de segle. Educació, educació i educació. Els dirigents posen en marxa una revolució a les aules sense precedents que encara avui influencia el sistema educatiu actual. Dues seran les propostes, les escoles vinculades al moviment anarquista sota la direcció de Ferrer i Guàrdia i les escoles anomenades actives, que segueixen el model de la pedagoga italiana Maria Montessori. Amb el canvi de segle, s'acaben les orelles de burro i les lliçons de memòria. Els protagonistes són els alumnes. I avui, aquells alumnes ens ho expliquen. Me'n recordo que a l'institut em van demanar no sé què com es feia la seda, i llavors jo vaig dir el cuco de seda, el gusano, això no em va sortir, però vaja, em vaig aprovar, malgrat això. I llavors allí, per exemple, si corries i veia el senyor Galí, et veia, només et deia, i havies de tornar enrere i tornar a caminar com una persona normal. Estàveu barrejats, nois i noies, a classe? Al primer ensenyament estàvem barrejats nois i noies.
La meva iaia va néixer l'any 1920, per tant aquest any ha fet 90, i ella quan va anar a l'escola, va començar a anar a l'escola als 5 anys, era la dictadura de Primo de Rivera, i clar, llavors va viure el temps de transició de l'educació durant la dictadura a quan comença la república, que com sabem va ser un moment molt significatiu a nivell d'educació. Van entrar tots els mestres de la república, tota la renovació pedagògica tan important que hi va haver en aquells temps. Llavors ja, no sé, tu vas notar alguna cosa a l'escola? Hi va haver-hi alguna... Vas canviar d'escola, van canviar professors, com va anar això? Jo, tot era en castellà. Mentrestant vaig tenir la mort del meu pare, que per cert, les fotografies que em van fer totes vaig vestida de negre. Això et va marcar una mica, ja el ser tan petita i anar de negre, tenir que anar de negre? Sí, perquè totes les nenes em preguntaven, perquè totes anaven blanques, jo completament negra. Quant temps vas estar? Vaig estar 2 anys anant de negre. Sí, inclús me'n recordo el pulmó. El pulmó m'hi van posar també en llaç negre. Crespó negre, vinga. Sí. Les escoles separaven nens i nenes? O això va venir després? No, a l'evangèlica no. Els nens a baix i els nens a dalt. I quan et portaves malament, et posaven un lletrero aquí i hablado mucho, i et feien anar a la classe dels nens. A baix, amb el lletrero. Però a la classe dels nens, que era a baix, hi havia un passadís i al final del passadís hi havia la porta del carrer. I a mi, com que m'hi havien portat una vegada o dues, per habladora, doncs jo em vaig treure el lletrero, vaig fer també, vaig agafar el passadís, i encara hi és al col·legi, al costat del Teatre Neu, diu Capella Evangèlica. Vaig agafar el passadís cap a caseta. Mira-la. I l'endemà la memé, de l'orella... I et va portar cap allà. No res, no va passar res. Coses de petita. I anàvem amb el tramvia, però el tramvia valia 10 cèntims. I el papa em deia, mira, nena, 10 cèntims no són res, però 10 al dematí, 10 al migdia, 10 a l'altre migdia i 10 al vespre, diu, són 40 cèntims. I a la setmana són tant. I llavors, diu, podia que hi anessis a peu. Jo cap a peu d'allò, perquè no teníem cèntims. Els mestres com eren? Hi havia càstigs o... No, el primer col·legi que vaig anar, la professora era molt dura, molt seca, renyava. Però us castigaven amb càstigs físics i tal? No, mai. No, això sí que no. Mai. L'única cosa que no era simpàtica, diguéssim, era molt... deia les coses... Era seca. El 1901, Francesc Ferrer i Guàrdia obre a Barcelona l'Escola Moderna. És la pionera del sistema educatiu promogut per l'anarquisme. Res d'exàmens, res de càstigs, fins i tot no és obligatori assistir a classe. Tot i que les famílies burgeses no ho acaben de veure amb bons ulls, el sistema de Ferrer i Guàrdia és un cas únic a Europa. Això sí, les seves possibles virtuts no tenen temps de consolidar-se. El 1909, i com a venjança pels fets de la setmana tràgica del mateix any, Ferrer i Guàrdia és executat sense miraments i sense un judici digne. El seu sistema comença a perdre adeptes i es consoliden les escoles actives. Bueno, després ja vaig canviar d'escola, a l'Institut de la Dona que treballa. A l'Institut de la Dona que treballa. Això quan va ser? Va ser que llavors en temps en Cambó. Aquí hi ha 2 coses, que eren les que anàvem al grau, que eren les que anàvem tot el dia. I després hi havia les de classes particulars que hi anaven a hores. Sí. Tu feies el grau? Jo feia el grau, anava tot el dia. I què estudiàveu? Doncs de tot. Allà hi va haver-hi de tot. I el diumenge era el dia que la seva mare li portava els patufets, no, me deia? Això mateix. A veure... La mama comprava els patufets. 20 cèntims. 20 cèntims, 15 cèntims. Però això és de l'any 37, n'hi deu haver de més vells. Ui, els més vells, sí, n'hi ha. I aquests quantos no eren... Que era l'únic que llegia vostè? Jo sé. I amb això, amb el patufet, vaig aprendre molt el català. Que no li ensenyaven a col·legi? No, ens parlaven en castellà. Estudi. Vaig anar a una altra escola, que era, la professora era de la família.
I aquesta escola, doncs, aquí va ser un canvi bastant gran. Per mi va ser molt bonic. Per què? Perquè, mira, inclús hi havia professora de piano i vaig doncs aprendre el solfeig, començar a tocar les tecles, que tot això em va distreure molt i em va agradar. I llavors inclús vaig aprendre una mica de francès i tot. I aquí es feia tot en català. Aquí és el canvi aquest? Aquí, sí, bueno, menys la gramàtica. Au clair de la ligne, mon ami Pierre, Pierre, escriu un mot. I què és el que més li agradava del Patufet? Perquè són uns contes una mica nyonyos, no? Una mica així... Les pàgines viscudes. Això que hi ha cap a darrere. Però és el mateix d'aquest llibre, no? Que veig que se l'estava llegint abans. Sí, però si penso que aquell llibre me'l vares comprar tu. No, és de la mama. Què explicaven aquestes pàgines? En Foll i Torres. En qui? Foll i Torres. Àvia, Folk i Torres. Folk i Torres, no Foll i Torres. Olorar, mirar, tocar, colònies d'estiu, música, idiomes i una bona dosi de catalanitat. Ja tenim els elements principals de les escoles actives. Van tenir el suport dels sectors més moderats i de seguida es van estendre per tot el país. Destaca la Mútua Escolar Blanquerna, on curiosament hi va estudiar la Mariona. Totes segueixen els principis educatius de la italiana Montessori, adaptats i dirigits per mestres com Alexandre Galí o Rosa Sensat. També durant la República s'assaja un nou concepte d'ensenyament secundari, l'Institut Escola. L'edifici encara existeix, és l'actual Institut Jacint Verdaguer del Parc de la Ciutadella. Hi ha una altra manera d'ensenyar les criatures molt més, i tant és així que el Gaudí també en les seves escoles també ensenya, perquè el Gaudí va dir que tot el que havia passat llavors l'any 9 de la crema de convents, llavors ell mateix amb els seus diners va construir l'escola perquè la qüestió és que la gent tinguessin cultura i educació, i això és el que es va fer durant aquells anys de la República. O sigui, ja et dic, quan vam anar a aquesta escola a França, estàvem a l'altura de la gent d'Europa. Clar, és que el més important que hi ha és tenir bons mestres i començar per baix, perquè si no comences per baix no hi ha res a fer. Quan va venir la República, esclar, l'ensenyament va canviar per complet. Llavors es van fundar les colònies escolars de l'Ajuntament i la meva de seguida em va apuntar. I aquestes colònies estaven formades d'una manera com si fos una república. Hi havia el cap de casa i hi havia el cap de família. El cap de casa qui era? El cap de casa era el cap del... Com el director del centre, diguéssim. Com a director, però d'un grup, Llavors hi havia el cap de família. El cap de família tenia una taula amb 4 nenes. I jo, de seguida, em van posar cap de família. Llavors la Casilda, que era la cuinera, estava al centre, amb una olla, i jo, que era el cap de família, agafava els plats de les nenes, portava allà la Casilda, que després de gran vaig anar a veure-la, pobreta, que ni se'n recordava de les colònies. Llavors hi havia el carter, hi havia l'alcalde, hi havia... fèiem concursos de rams de flors del bosc. I després hi havia un sistema, o sigui, que si et faltava un llapis o una llibreta, tu tenies uns bonus, que no sé quants, que devien ser 10 pessetes, uns bonus, i llavors podies arrencar. Inclús vaig veure, quan es va proclamar-se la República, recordo del carrer Balmes, com baixaven els camions, amb les persones a dalt, amb les banderes. Això ho recordo perfectament. Que era el moment que tu sorties del col·le o alguna cosa, i llavors van passar els camions aquests. Sí, vaig tenir que parar per deixar-los passar. Perfecte, sí. Sí, ja està, molt bé. Vale. Aquí l'historiador és ell, Sí. L'historiador i l'alcalde. I si no, avui a mi se'ls dona la Maria Teresa. No, m'escriu unes coses. A la bústia de l'Ajuntament. Perfecte. I ja que parlem d'educació, avui visitem amb la Carme l'escola de Regencós. Ja tenim les claus. És la tornada al col·le 70 anys després. Com és viure al poble? Molt bé, estem molt bé. Sí.
Llàstima que ara han vingut tanta gent. Què vol dir que ha vingut tanta gent? Home, hi ha molta gent forastera, ara. I què passa? El que passa que no diuen res. Però si no es coneixen poc li poden pas dir res. Home! Ja està, és aquí. Adéu. Ah, mira, estava obert. Quants anys tenia quan va començar el col·le? 6 anys, havíem de començar 6 anys, figura't. Però ja s'hi podia venir més aviat. I què feien si venien més aviat? Perquè tots estaven barrejades, no? Barrejats, sí, tot. Cuita, solució, quan no hi ha claus, el cordell. I després fins a quins anys hi va anar al col·le? Jo, fins a 15 anys, em penso. Fins a 15? Sí. Però no devien pas aprendre gaire res, No gaire, no. No és pas com ara. No, què va? Em deia que això no era pas així, que no? Ai, no, és que no. No me'n recordo com era, això. Però suposo que Regincós ha canviat molt, no?, des de llavors. És que, esclar, tu diràs, sí, ha canviat molt, no? I ara, per exemple, que vostè sempre es queixa, però a casa sempre hi té gent. Vull dir, a la plaça, allà on viu vostè, precisament tothom hi passa. Tothom hi passa. Perquè... I ve a demanar allà on és el... És el punt d'informació. És el punt d'informació. De Regincós. Sí. Que avorrida hi està? No, jo estic molt bé a plaça. A vegades me diu que se sent, com diu, ai, sembla estrany que hagi arribat a 89 anys. Ai, sí. Sembla estrany, Mira que són molts anys, I penso que aviat hauré de marxar. Oh, això no ho sap. Oh, només faltaria que ho sabés. Però ja sé que serà aviat. I encara em filo l'agulla, L'agulla de cosir, per fina que sigui, la puc d'allò. I en canvi de lluny no ho veig. Senyal que no s'hi veu tan malament, Tot i que han passat molts anys, alguns plantejaments de l'escola activa s'han mantingut fins als nostres dies. I algunes escoles també, l'Escola del Mar, la del Guinardó o l'Escola del Bosc. Els 3 principis fonamentals del sistema educatiu de la República són aquests: una escola pública catalana de qualitat i laica. Cada setmana era el mateix. Una secció, el dilluns, era la gimnàsia. Però és gimnàstica sueca, no? D'aquella de 1, 2, 1, o què? Mira, no sé, era la gimnàsia normal. Però molt suant, però jo sé que l'endemà m'estava tota dolorida. Després teníem... Bé, això era el dilluns. Cada setmana teníem una cosa diferent. Després teníem la classe de música. Teníem el ballet. Ballet, també? Sí. Tenia el ballet que ens enfumien del professor perquè semblava una papallona. Era manerat, el professor. Ai, com... Sí, ens feia riure. Bueno, teníem això, teníem la classe de costura, teníem la classe de pintura, bé, de dibuix, teníem les estàtues inclús. I fèieu dibuix al natural? Sí, ho fèiem. Veus, això no ho vaig fer jo. A mi això res, extraescolar. Amb això vaig tenir molt bona nota, perquè tenia bastant bona mapa, el dibuix tenia bastant bona mà. Que tens un del Clark Gable. Sí. Clargable, que li deia, llavors. Sí, ho sé. A l'escola ens ensenyàvem, jo sé poesies que les recordo d'aquella època. O sigui, la ginesta, altra vegada, la ginesta amb tanta olor és la meva enamorada quan ve el temps de la calor, doncs tot això. O sigui que, gràcies a Déu, vaig tenir la sort de tenir una educació que m'ha servit per tota la vida i m'ha servit per tots els països que he anat. Doncs perquè després, quan vaig anar a França, en aquesta escola tan fantàstica, doncs jo no feia el ridícul, jo estava... Parlaves francès? No pots dir això? Un mínim de francès. Amb 11 anys? Amb 11 anys. I el que parlava és alemany. Händchen klein geht allein in die weite Welt hinein, Stock und Hut steht ihm gut, ist wohl gewohnt.
Aber Mutter weint so sehr, hat ja nun kein Hänsel mehr. Stock und Hut, steht in gut, ist wohlgemut. Bueno, i totes cançons d'aquestes alemanes. Amb unes amiguetes me'n recordo que anàvem pel carrer i anàvem a mirar que hi havia les fotografies del cine i els artistes. Ja començàvem a mirar els artistes, ui, aquest, en Gary Cooper, aquest altre. Però total tenia 10 anys, 10 anys. Ah, però bueno, i anàveu al cine llavors amb les amigues o no? No. Miràveu de fora? No. El juliol del 36 tot canviarà. Les àvies ens ho explicaran amb més detall en el capítol dedicat a la guerra. Però ja us avancem que la majoria van deixar d'anar a escola. I, evidentment, Franco va capgirar el sistema educatiu. Pel dictador, l'educació també era important, però en un altre sentit. Però llavors l'any de la guerra, està clar, allò va ser un canvi. Tanta gent que va marxar, al revés, gent que anaven a les escoles religioses que doncs, van venir a parar a la nostra escola, o sigui, un batibull.